nostre treball tracta sobre les aules d'acollida. Bàsicament ens va interessar perquè és un tema força de debat darrerament, també perquè vam pensar que seria un tema interessant, un tema que interessa a la gent, que a part coneixíem a bastanta gent, algunes persones que es dediquen o que estan relacionades amb les aules d'acollida, i ens va semblar que en aquest aspecte potser ens seria una miqueta més fàcil. Ens hem dividit la feina, en un primer moment vam fer un organigrama entre les tres sobre com plantejaríem el reportatge, què faríem, quins serien els diferents aspectes a tractar, i després cadascuna farà intentarem posar-nos en contacte amb les diferents fonts i amb les diferents persones que intervenen en les aules d'acollida i així dividir la feina. Crec que he llegit sobre el tema i crec que n'he parlat força amb el que he dit abans, amb la gent que coneixia, i crec que és algo interessant que s'està fent en les aules de Catalunya per integrar els nouvinguts, i crec que és interessant veure quin és el procés, els interessos que es té des de l'apartament, els interessos que tenen la mateixa escola, com reaccionen els nens. Crec que és un estudi sociològic, si podem dir, molt interessant.